Mètode científic, anàlisi de dades, la incertesa i l'error en la mesura. En una experiència de mesura qualsevol, aquestes mesures experimentals de les magnituds sempre estan sotmeses a errors. Quan parlem d'errors en la vida quotidiana ens referim a una equivocació, a un desencert. Però en el context de la mesura, quan parlem d'errors, simplement serà la diferència entre el valor real de la mesura o el valor teòric i el valor mesurat. Bé, com hem dit, aquests errors seran inevitables en el procés de mesura. Sempre tindrem algun tipus d'error i crearan incerteses en el resultat d'un mesurament. Els errors generalment es classifiquen en dos grups, o podem classificar-los en dos grups. Primer grup, errors sistemàtics, que són els errors causats pels aparells de mesura. I estan relacionats doncs, amb la sensibilitat. Aquí tenim un termòmetre i veiem que de grau en grau, per exemple, per a passar de 38 a 39, hi ha 10 ratlletes. Això vol dir que té una sensibilitat de 0,1 graus. Podem mesurar 38,1, 2, 3, però amb la sensibilitat d'aquest termòmetre no podrem mesurar mai 38,15. També tenen a veure amb el funcionament intern, si estan ben calibrats o no, com se comporta en determinades circumstàncies i si l'aparell de mesura està ben dissenyat, té una resposta estable front a pertorbacions. Altres tipus d'errors són els errors aleatoris. El món és ple d'influències aleatòries, desconegudes i incontrolables. Per tant, aquest tipus d'errors són el resultat de la contribució de moltes fonts que no es poden controlar. Només podrem minimitzar aquest tipus d'errors amb un tractament de les dades de forma estadística. Resumint, els errors seran inevitables, però sí que caldrà quantificar la incertesa que provoca en el resultat. Podrem avaluar o quantificar aquestes incerteses de dues formes diferents. Primera, amb l'estimació de la incertesa de l'aparell, és a dir, per exemple, en el termòmetre, la sensibilitat. Ja hem parlat que la sensibilitat d'aquest termòmetre és de 0,1 graus. Per tant, podem quantificar la qualitat de la mesura amb un termòmetre d'aquest tipus. Només podrem mesurar 38,1, 2, 3, però mai podrem mesurar amb aquest tipus de termòmetre 38,15. Incertesa que provoca el funcionament del termòmetre. Com es comporta aquest termòmetre davant dels canvis? És a dir, per exemple, si augmenta molt la temperatura, es dilata el mercuri o la substància que hi ha dins. Quin tipus de funcionament té el termòmetre? Ho podrem quantificar. Com s'ha calibrat? És a dir, com s'ha graduat les subdivisions del termòmetre perquè corresponguen amb les mateixes mesures d'altres termòmetres. Està ben calibrat? Aquest tipus d'informació ens la donarà normalment el fabricant de l'aparell de mesura. Està ben dissenyat perquè la resposta davant dels canvis siga estable, és a dir, el termòmetre hauria de funcionar igual de bé davant dels canvis, per exemple, de temperatura a nivell del mar o en una estació d'esquí de les muntanyes. Per tant, resumint, podem quantificar la incertesa que provoca cada aparell de mesura. Per una altra banda, també quantificarem o estimarem la incertesa en els resultats i ho farem mitjançant un tractament estadístic. Aquest tractament estadístic no el veurem en quart d'ESO, però sí que l'introduirem en primer de batxillerat. Resumint, quan mesurem,
sempre hi haurà errors en la mesura. Errors entesos com a la diferència entre el valor real i el valor mesurat. I aquests errors produiran incerteses que caldrà quantificar.